Bueno, tornem a la ressaca del dijous, benvinguts de nou a la ressaca del dijous, el programa que ja sabeu que faré cada dijous durant la jornada de Champions i també si hi ha algun partit interessant entre setmana, els dimarts, els dimecres o fins i tot fer prèvia d'algun partit del dijous, com per exemple la setmana vinent. La setmana vinent tenim clàssic de Copa, tenim un Barça-Real Madrid a la Copa del Rei i també tindrem ressaca del dijous per fer una miqueta la prèvia, però avui ja sabeu el que ens depara, una jornada de Champions espectacular, ja s'ha acabat l'anada dels vuitens de final de la Lliga de Campions, tenim molt a analitzar, molt a comentar, per exemple el partit de la jornada entre Liverpool i Madrid. A Anfield es va viure un partit amb molts gols, molt entretingut, molt atractiu, amb una remuntada impressionant i també amb molt que analitzar. I després també comentarem una mica la prèvia del Barça, el que li espera avui el Barça a Old Trafford, que no és per menys, no? És un partit molt important, el Barça diguéssim està a la corda fluixa, no? Després de l'empat al Camp Nou, avui només li val guanyar, després del canvi de la norma dels gols fora de casa, un empat també li serviria per arribar a la pròrroga o a uns possibles penals, però entenem que l'equip de Xavi és molt atrevit, per tant anirà per la victòria amb totes, tot i les baixes, recordeu, de Pedri, de Gavi i d'Ousmane Dembélé. Però primer, si voleu, repassem una mica la zona de la Lliga de Campions, que ha sigut molt interessant. Què tal, Sant Pauli? Bon dia, s'escolta bé? Podeu assegurar si s'escolta tot bé? Sí, s'escolta tot bé? D'acord, ja està bé. Es veu tot bé, no hi ha cap problema, perfecte. Sí, tot ok. Perfecte, m'encanta. I la música què tal? Que a mi personalment sí que m'agrada tenir música de fons, per tant vull que escolti bé l'àudio del meu micròfon i també d'altra banda la música de fons. Vaig escoltar una mica pel mòbil perquè hi ha un fall d'àudio que no puc escoltar-ho. A veure si escolta la música ara. D'acord, fa una mica prova d'àudio. Sí, se m'escolta tot bé? Sí, s'escolta bé. Bon dia, so impecable, perfecte. Perfecte. Ja no teniu eco, que seguia el directe pel mòbil, que a mi em va molt bé per calcular el so, així que si teniu qualsevol demanda del so, ja sigui pujar el micro, baixar el micro, pujar la càmera, baixar la càmera, ja sabeu, vosaltres sou els que maneu i sou els que millor em podeu aconsellar. Així que perfecte, de moment so impecable, però recordeu, qualsevol canvi aquí el tindrem. Què us ha semblat la jornada de la Lliga de Campions? Perquè la veritat és que ha sigut bastant curiosa, A mi, a part del resultat del Madrid, que també m'ha resultat molt interessant, hi ha cosetes a comentar, moltes cosetes a comentar. Ja sé el que passava, ja ho tinc posat, perfecte. Havíem de posar una coseta pels overlays, perquè hem fet un petit canvi, no ho notareu, però hem fet un petit canvi que a nosaltres ens millora moltíssim i ho havíem de posar en bucle. Així que ara ja està, ara ja no hi ha més pantalla negra, així que perfecte. Què tal, Sant Pauli? Què tal, Pere? Com esteu? Escolteu, com heu viscut aquesta jornada de la Lliga de Campions? La veritat és que semblava que a part del partit del Real Madrid no hi havia gaires partits així, diguéssim, de gran cartell, no? Però la veritat és que hem vist bastants bons resultats, Hem vist un Nàpols imperial, un Nàpols que jo crec que té molt a dir aquesta Lliga de Campions, pot ser un dels equips revelació, perquè crec que és un equip que amb Kvaratskhelia i Osimhen, per exemple, a dalt, tenen un potencial ofensiu increïble. És un equip que és molt bo a les transicions, està molt bé a la Sèrie A, està en un gran estat de forma i jo crec que ara ja han encarrilat una mica l'eliminatòria, es pot plantar a quarts de final i pot ser un dels equips molt perillosos, diguéssim, un dels equips sorpresa per molts dels equips grans, si els toca el sorteig, i si li toca algun rival assequible, com per exemple podria ser un Benfica, que també va encarrilar la seva eliminatòria la setmana passada, al guanyar per 0-2 al Bruixes, doncs teníem una eliminatòria bonica, igualada, però que en cas de passar el Nàpols es plantaria unes semifinals
i estaria només a 2 partits de guanyar una Lliga de Campions. Per això dic que ara a vuitens de final, si encarries molt l'eliminatòria i et plantes a quarts, si estàs en molt bon estat de forma i aprofites la baixada, no? la baixada o la mala dinàmica dels altres equips, la veritat és que pots aprofitar-ho molt. És cert que hi ha molt espai entre ronda i ronda, però cuidado amb això. Per això a mi el Nàpols em va transmetre molt bones sensacions. No sé què opineu vosaltres, però a mi em va deixar molt bones sensacions. És cert que al final el rival tampoc era un dels rivals més grans, no? Diguéssim, era l'Eintracht de Frankfurt, però, per exemple, era el campió de l'Europa League de la passada edició, un dels quals va eliminar el Barça, recordem-ho. Per tant, a priori és un gran equip, tot i que li van treure a un dels seus grans jugadors com és Kostic, que està a la Juventus de Turí. Al cap i a la fi, l'Eintracht no és un dels grans rivals, però pot aportar cosetes, i el Nàpols ja va guanyar 0-2 fora de casa. La tornada és a Itàlia, a camp propi, i jo crec que el veurem a quarts de final i pot ser un dels rivals durs. Jo el plantejaria com una de les revelacions de la competició, sincerament. A part del Benfica, que el Benfica també està invicte a Europa i porta una temporada espectacular i ja té els quarts de final a tocar. No sé què penseu vosaltres. Bon dia, Eloi Dax, què tal, com estàs? Com heu vist aquesta jornada de la Champions? Com l'heu vist? Quin partit us ha sorprès més? Quin us ha impactat més? Creieu que algun rival està per damunt dels altres? Què opineu? És que tenim la remuntada al Madrid, tenim, per mi, el cop damunt la taula del Nàpols, a l'Inter guanyant a l'últim moment, que a la tornada serà una tornada molt igualada i molt intensa, però jo crec que és un gol de Lukaku bastant important. I atenció amb el Manchester City, que va empatar a Alemanya al camp del Leipzig. A priori resultaria que la tornada a camp propi, un empat, hauria de ser un bon resultat, però jo crec que, a més, avançant-se primer el Manchester City, l'empat el va deixar bastant enfadat a Pep Guardiola. De fet, no sé si ho haureu vist, però hi ha una xerrada al final del partit que està amb tots els jugadors junts i fent una xerrada amb un to bastant seriós. Per tant, Guardiola descontent amb el seu equip o amb algun aspecte. Crec que l'empat és un bon resultat del Manchester City, perquè la tornada a priori hauria de ser el favorit, però tampoc és un bon resultat pel Leipzig, És a dir, hi ha tornada, encara hi ha opcions i hi ha una eliminatòria més oberta de la que potser esperaríem al principi, o al sorteig. Sant Pauli diu, jo he vist sobretot els partits on han jugat els equips alemanys, però en general pel que he vist força bé. Atenció amb el Napoli, i sap greu el tema del pool, perquè li arriba el moment de renovació de la plantilla, i ahir el Leipzig City va estar bé, però m'esperava més dels dos. És cert, totes les coses dels equips alemanys, també el Bayern PSG va guanyar 0-1 al Bayern i juga a camp propi. A priori ells parteixen com a favorits, és un bon resultat, no? I amb la lesió de Neymar, però també és una eliminatòria oberta. Però a part d'ells, no ho sé, el Leipzig sí que semblava que donaria una miqueta més. Crec que el partit d'ahir entre Leipzig i City va ser una mica millor pel City i després pel Leipzig, és a dir, van anar els equips en tendències contràries. El City va fer una primera part molt bona, va anar de més a menys, i en canvi el Leipzig, per la seva banda, va regalar, diguéssim, o recular més, guardar-se més la roba a la primera meitat, i a la segona meitat ja va atrevir-se una miqueta més, no? Va ser més agressiu, va pressionar una mica més alt, no es va tirar tants metres enrere a camp propi com si va fer la primera meitat, va defensar cap endavant, que és un dels tres característics del Leipzig, i més a casa. Per tant, no sorprèn que al final fessin aquest pas cap endavant, i més quan ja anaven amb un resultat en contra, perquè sabien que un 0-1 un 0-1 a camp propi era un mal resultat per la tornada. I el Liverpool sí que és cert que potser li toca un moment de renovació de la plantilla, però tot i així jo veig un bon equip, és a dir, per noms, per plantilla. Com a rendiment, clar, respecte al rendiment, van vuitens a la Premier League, no estan al seu millor moment, és cert, i el partit d'ahir, el partit contra el Madrid el dimarts, els pot deixar bastant tocats, encara més. Però, carai, jo crec que té jugadors suficients com per plantar un millor nivell, com perquè si vas guanyant 2-0 al minut 15 no et remontin i et fiquin 5 gols a casa teva, important, a Anfield, i per tenir un millor rendiment a la Premier, almenys això crec. Lloydax diu, sorprenent ahir el partit del Manchester City, esperava que guanyés de sobres. És cert, és que el Leipzig és un altre d'aquests equips tapats que sempre té jugadors joves, jugadors interessants, un bon entrenador, una filosofia de joc atractiu, ofensiu, que mai es té en compte, perquè sembla que sempre hi hagi partits de molts gols i que no donin aquesta seguretat defensiva, però ahir van demostrar, acumulen efectius a camp propi i per tant per acumulació defensen bé, tenen un dels millors centrals del món, almenys també sobretot els joves com és Josko Gvardiol, que va fer un mundial espectacular i segueix en un moment de forma increïble. De fet va ser el que va anotar el gol de l'empat ahir contra el Manchester City.
i bueno, sobretot el Leipzig el que vaig veure jo és que quan a la primera meitat van recular i van tancar-se més a camp propi, no? Un bloc mig baix, diguéssim, va acumular molta gent per dins per intentar complicar aquesta circulació de pilota al Manchester City. Al final crec que és un dels objectius de tots els equips, de tots els rivals que s'enfrenten a l'equip de Pep Guardiola, però ahir el Leipzig ho va aconseguir perquè tot i regalar la possessió no van patir gaire, no? En ocasions a perill. La millor notícia per ells és que Haaland va passar desapercebut, va tenir una ocasió amb la cama dreta que se li va per poc, però a part d'això res més, és a dir, Haaland va participar poc en el joc. Normalment ja participa poc, però sempre és molt determinant i és molt decisiu, perquè toca molt poc la pilota, però condiciona molt la defensa i sempre acaba tenint el seu moment per ser determinant. En canvi, ahir no va tenir la participació, però tampoc la determinació. Per tant, és de mèrit del City, però també mèrit del Leipzig amb la seva defensa. Mira, doncs, el Pere diu, doncs molt impactant la temporada del Napoli. Tal com té encara la Sèrie A i el partit de la Champions, si ho gestionen bé es poden permetre el luxe de fer rotacions. Tal qual, és que és literalment això. Quan vas molt ben encarregat a la Lliga i també fas els deures al partit d'anar a la Lliga de Campions i a més tenir la tornada a casa, home, es poden permetre donar-li descans a certs jugadors per acabar d'assegurar la seva plaça als quarts de final. I és el que dic, un cop estàs a quarts de final, diguéssim, per mi és la ronda definitiva, és a dir, o et pots quedar vuitens i és una mala temporada, i si per a les semifinals ja ets un dels equips potents. Quarts de final, per mi és aquesta línia intermitja que si l'aconsegueixes passar ja estàs a 3 partits a ser campió. Llavors ja són moments més puntuals, ja no depèn tant de la dinàmica de l'equip. Per tant, crec que és aquesta la barrera, i aquí, per exemple, com el Napoli o el Benfica, per exemple, estan a tocar, si asseguren la seva plaça allà, depèn del rival que els hi toqui o de l'eliminatòria que plantegin, poden haver-hi sorpreses, aquesta edició de la Champions. De fet, normalment sempre hi ha alguna sorpresa. Recordem l'Ajax on està Frenkie de Jong, Guiderait, etc. El Tottenham, que va arribar a la final amb el Liverpool. Home, de fet, el Leipzig que va arribar també fa 1 o 2 temporades a semifinals, si no recordo malament. Vull dir, sempre hi ha algun equip revelació a cada edició de la Champions, i aquest any no ha de ser diferent. I jo apostaria per Nàpols o Benfica, depèn del sorteig, però jo apostaria per això. Ara bé, quan els dos els eliminen, no? a la tornada, esperem que no em caigui la boca, no? Al final crec que són els millors rivals de les respectives eliminatòries. Crec que el Benfica és millor equip que el Bruixes i que el Napoli és millor equip que l'Eintracht de Frankfurt. Per tant, esperem que guanyin aquests dos equips, no? I ens plantegin uns quarts de final atractius. Sant Pauli diu, Marco Rose a la primera part va pensar que li cauria un sac i quan va veure que el City no anava al 100% va treure aquest joc directe del Leipzig que et pot fer molt de mal. Exacte, al final jugues a camp propi però saps que no és el favorit, primer et guardes una mica la roba a la primera meitat per tantejar el terreny, per veure què fa l'equip rival, detectar una mica els punts dèbils, els punts forts, com es troba, no? Si té algun jugador que està molt bé i és molt perillós, o si hi ha algun altre jugador que no. I per tant, aquí crec que sí que potser va acertar Marco Rose amb un pla de contenció, diguéssim, no? A l'inici del partit, a la primera meitat, per després ja fer el canvi de xip i ser una mica més agressius i al final aconseguir l'empat. Diguéssim que l'únic que li va fallar a Marco Rose és que Marez no fes aquell gol i llavors anar-se'n amb un 1-0 a favor. Que un 1-0 a favor seria un resultat molt bo per Leipzig, Canviaria molt l'eliminatòria, no sabeu quan, realment. Que per ser, el gol de Marez li fa un túnel espectacular al defensa, no sé qui és, però li fa un túnel espectacular de primeres i després defineix molt bé, o sigui, és un golaç. No sé si l'heu vist, però és un golaç, una acció de molta qualitat tècnica. Bon migdia, com esteu? Què tal, Xavi? Com estàs? Què opines, Xavi, d'aquesta jornada de la Champions? Què opines de l'estat de forma del Nàpols, el gol in extremis de l'Inter, la remuntada del Madrid o la punxada del Manchester City? Què opines? El Pere diu, Joan, ahir en roda de premsa en Guardiola va dir que estava molt content dels 90 minuts i que va reunir els jugadors al final del partit al mateix camp per fer-los veure que havien fet un molt bon partit, que anessin amb el cap ben alt. De fet, no crec que ho pensi, però això se'n diu gestió de grup. Doncs mira, una dada que no tenia, no coneixia, i que per mi és sorprenent, perquè era un to molt seriós i per tant, després d'un empat, que entenc que el City o qualsevol equip de Pep Guardiola no es contenta amb un empat i menys contra un rival que a priori és no pitjor però d'un nivell, no? un grau per sota, i per això pensava que era un to negatiu. Potser sí que estava fent bronca els jugadors al final del partit, però exactament com tu dispera, potser per gestió de grup, per reforçar el vestuari, no? Per no tenir més trencaments i no trencar més la relació amb alguns jugadors, diguéssim, que els hi podria sentar malament o s'ho podrien prendre malament. Aquí jo crec que els defensa, i crec que defensa el seu bon partit, diguéssim, es posa d'escut
davant dels seus jugadors perquè confia en ells i pensa que s'activaran i donaran el 200% a la tornada i s'acabaran classificant. Exacte, jo crec que, com bé dius, és gestió de grup, però, sincerament, sota el meu punt de vista, crec que sí que era una bronca, perquè crec que no es mereixia, o sigui, no s'esperava un empat i sobretot després de la primera meitat. Crec que el Manchester City o es relaxa una mica o, com no s'espera, aquest canvi de xip del Leipzig els pilla una mica a contrapeu, no?, per sorpresa, i al final no són capaços de revertir-ho. Jo crec que això a Guardiola no li va agradar, però entenc que digui això perquè confiï en remuntar la tornada i donar-li una mica de suport als seus jugadors. Ahir Guardiola va dir-li a Soriano: Papa, fitxa-lo a Guardiola. Bardiol fa uns dies en un diari esportiu alemany va dir que volia marxar a la Premier. Home, és que Bardiol seria... És que és el central ideal per qualsevol joc de posició, entenc jo, sota el meu punt de vista, crec que Bardiol és un dels millors centrals del món, crec que encaixaria molt bé a gairebé qualsevol equip ara mateix, però és que a més, pels equips que els agrada molt tenir la possessió, dominar el joc, sotmetre el rival, defensar cap endavant, plantar la línia mig del camp i tenir molts metres per córrer cap enrere. El joc posicional, el que intenta sotmetre el rival, això que dèiem, crec que Bardiol és un dels millors centrals, per la joventut, per la progressió, o sigui, la projecció que té, i per l'estat de forma actual, no només del Mundial, sinó d'aquesta temporada. Jo crec que Bardiol és un central amb bon estat de forma, versàtil, jove, i jo crec que amb ganes de menjar-se el món. És a dir, jo crec que Bardiol és el millor fitxatge avui en dia a la posició de central, però clar, costarà molts diners. O sigui, primer, pel cartell que té, i segon, per l'equip al que pertany, no? Ja sabem que la indústria Red Bull, ja sabem que està en Salzburgo, com en aquest cas Leipzig, saben vendre molt bé els jugadors. Per tant, si deixen sortir Bardiol serà per una quantitat bastant alta. Crec que sí que valdria la pena, per exemple, en el cas del Manchester City, crec que ja seria un Rubén Díaz Bardiol, ja seria la defensa espectacular, podria ser la millor parella centrals del món. Per tant, jo si fos ells ho faria, però no sé exactament com la capacitat econòmica de la que disposen. Bueno, portem mitja hora comentar una mica la jornada, no? Manchester City, esclar, és que és més recent, és una mica sorprenent, si hagués guanyat ho deixaria passar, però jo crec que està bé recalcar-ho, i també el paper del Nàpols. I ja, si voleu, passarem una mica a analitzar el que va passar al Liverpool-Madrid, que a mi la veritat és que m'interessa molt i em va impactar molt. Us haig de dir que en aquell moment, en viu, en directe, a mi em va sorprendre molt i em vaig tornar pràcticament boig, perquè vaig pensar: el Madrid no només és el millor equip en quant a capacitat mental, en quant a capacitat de reacció, a gestionar situacions límit amb una tranquil·litat, amb una calma que no és pròpia de qualsevol equip de futbol. Només ho té el Real Madrid, les coses com són. Al final, crec que el Madrid és l'únic equip que té aquesta capacitat, és així, i dona igual els jugadors que tinguin, o sigui, els veterans com Modric, Benzema, Courtois, o els jugadors amb experiència com Álava, per exemple. Però és que els jugadors joves també. Vinícius, per exemple, porta una projecció espectacular i una temporada increïble, no? Però al final és un jugador jove, però també sap gestionar aquestes situacions. O sigui, ell està 2-0 per sota i el que fa és motivar-se encara més. El Fede Valverde igual, va de menys a més. O sigui, també el que em refereixo és que no només els veterans fan aquest pas endavant quan el marcador va en contra, sinó que els joves també. De manera que integren, els jugadors nous ja els integren en aquest grup, en aquest vestuari, però en aquesta gestió de situacions límit dins del camp. És increïble. O sigui, la veritat és que és increïble. No sé com que els veterans ho facin, encara ho entendria, però que els joves o els recent vinguts també, això ja és increïble. Com el cas de Militao. El partit de Militao també, al principi va començar molt malament, després va acabar molt bé i porta 2 temporades a l'equip. Per tant, és que el del Madrid, diguéssim, en l'aspecte mental no té rival. Ja diria que tampoc té explicació, a part de l'experiència i la jerarquia, perquè ja hem vist que els que no tenen experiència també tenen aquesta condició, però llavors anarem una mica més a la pissarra, una mica més a l'aspecte tàctic, que crec que és una mica el que més podem analitzar, no, diguéssim. Sant Pau diu: totalment, Pere, amb el tema gestió de grup, però crec que a vegades en Pep hauria de replantejar una mica el partit o els canvis en els partits. Ahir aquest partit va recordar-me un del City contra el Lió, de no fa gaire, on el Lió va acabar carregant-se el City. És cert, una eliminatòria on tu parteixes com a favorit, l'altre està un grau per sota en quant a nivell, i no sé si és per relaxació o per falta de canvi de plantejament o per què, però se li acaben atragantant aquests partits, per exemple fora de casa, i és veritat que en aquest aspecte Guardiola i el City s'ho han de replantejar o han d'intentar ficar-se una mica més en aquest tema, no? I intentar millorar-lo. Però sí, mira, l'Oit es diu: tot i que dono la raó, les ajudetes arbitrals mai li falten al Madrid. Bé, sincerament, és dels partits on no veig cap polèmica arbitral
que pugui fer dubtar el resultat de Madrid, sincerament. O sigui, és dels únics que... és a dir, és un partit on per mi no hi ha cap polèmica i cap decisió arbitral que pogués canviar el transcurs del partit, sincerament. Per mi hi ha errors grans, per exemple, el de Courtois i el d'Alisson, però no hi ha cap polèmica o cap decisió arbitral. Per tant, per mi és una remuntada al Madrid molt neta, molt merescuda i amb un gran mèrit, la veritat. El Pere diu, només hi ha un equip al món que li té menjada la moral al Madrid. No cal que digui quin és. M'ha agradat aquest comentari, Pere, i a més que ho diguis així de forma animàtica, m'ha agradat, m'ha agradat. Lloyd diu, doncs el Ricard va comentar en parell. Doncs mira, ara, clar, vaig estar mirant el partit sobretot en directe per centrar-me més en l'anàlisi, no tant en el comentari en directe, però ara mateix em vaig veure el partit en directe i me l'he vist en repetit i no recordo així cap decisió que digui això és una polèmica clara i crec que és una decisió que beneficia el Real Madrid o perjudica el Liverpool. Ara mateix no recordo cap, suposo que el Ricard, si ho va comentar en directe, se'n recordarà més. Jo personalment no ho crec, i a part crec que aquí a Bootroom les polèmiques es poden passar una mica per damunt, no? Comentar-les, però quedar-nos allà i sobretot analitzar la part tàctica, que és la que més ens interessa, no? I que és la més interessant. Espero que estic parlant amb el Ricard. Perfecte. Doncs si voleu entrar una mica a la qüestió, no? Entrem una mica a la qüestió. Aquí veiem l'11 inicial del Liverpool, veiem com comença amb Alisson, a la defensa lateral dret Alexander-Arnold, parelles centrals per Joe Gómez i Virgil van Dijk, lateral esquerra Robertson, fins aquí tot normal. Tenim de pivot a Fabinho i d'interiors a Henderson i a Bajcetic. O sigui, Bajcetic, entenc que no sé com es pronuncia, entenc que és Bajcetic, per com ho deien els comentaristes en el partit. Bajcetic, que és un jugador, veus un jugador que no coneixes amb el dorsal 43 i dius, aquest qui és, no? I al final per mi va tenir algun error propi de la seva falta d'experiència, no? De la seva joventut, però al final és un dels jugadors que més em va agradar del partit, és un dels jugadors que més em va agradar del Liverpool, tant quan estava bé el Liverpool com quan estava malament, però crec que al final els hi falta migcampistes de bon peu, creatius, que sàpiguen jugar i sotmetre el rival quan tenen la posició de pilota, no? És a dir, que en atac posicional siguin bons i sàpiguen gestionar la pilota, no? Tinguin aquest factor més creatiu, no? Més de màgia. Doncs en aquest aspecte crec que els hi va faltar més migcampistes aquest tarannà al Liverpool. Per exemple, només tenia Thiago i crec que Bajcetic ho va fer molt bé, va donar aquesta vessant i en aquest aspecte a mi m'agrada molt. O sigui, a mi m'agrada molt, no sé què opineu vosaltres, però a mi m'agrada molt i al final és un jugador de 18 anys, O sigui, estem veient aquesta Champions com ja hi ha equips que no s'ho pensen, no sabem si per baixes o per què, però hi ha equips que no s'ho pensen. El PSG contra el Bayern, a la nada, posa a Zaire Emery de 16 anys i el fa debutar a la Champions. Ara el Liverpool, a la nada, també, contra tot un Real Madrid, posa a Bajcetic, un noi de 18 anys, de titular. O sigui, estem veient com cada cop els jugadors joves trenquen la porta més aviat i els clubs els donen facilitats perquè si són millors que els altres jugadors que estan en plantilla, no tenen por a posar-los d'inici, fins i tot. També depèn del club, però estem veient ja diverses situacions aquestes. Espereu que estic començant amb el Ricard. D'acord, el Ricard ens entra en un quart d'hora, llavors el que farem, analitzarem això més rapidet, però intentarem enviar-li el link de Zoom per comentar una mica la prèvia del Barça i això ho passarem més per damunt, d'acord? Així que tornarem a canviar la càmera, d'acord? I ficarem així i ara miraré de ficar-li, d'enviar-li el link de Zoom al Ricard perquè així puc entrar a la trucada, no? Així puc entrar a la trucada. No sé, bueno, entenc que ho veieu bé. Entenc que ho veieu bé. D'acord. Espereu, estic fent una cosa. Deixarà de sonar la música un moment, en teoria, crec. D'acord, i
Faré trucada amb Zoom i així puc fer que el Ricard entri. Vale? Puc fer que el Ricard entri. D'acord, fem nova reunió. D'acord, no hi ha cap problema. Aquí posa que no es pot iniciar la càmera. Sí, no... Veurem a veure què tal. Veurem a veure què tal. Aquí, després farem iniciar vídeo. Vale. D'acord. Doncs el que farem serà passar una mica el link, no? A veure si podem. A veure si podem. Mentrestant, a vosaltres, què us va semblar el partit del Madrid? Quin us va semblar l'aspecte més important del partit del Madrid i el Liverpool? Què creieu que va fer el Madrid, que va fer malament el Liverpool, o a l'inici, què va fer a l'inici molt bé el Liverpool, que després va deixar de fer, o el Madrid va saber solucionar-ho? Vosaltres què opineu? Quina és la vostra opinió? Vaig a veure si puc compartir-ho amb el Ricard. Anem a mirar. Perquè vull compartir-li i no em deixa. Vull compartir i no em deixa. Què us sembla, nois i noies? Què us sembla? Què us sembla això? Què us sembla? Mira, Sant Pauli diu, jo sóc antimadridista, no? Jo sóc antimadridista, però la resiliència d'aquesta gent no té aturador, deixant de banda els juguetes al Madrid, uns altres amb un 2-0 20 minuts a Anfield i s'enfonsen, literalment. És que és així. Al Barça mateix, per exemple, és que li va passar, és que no hi ha més. Vaig dir que aquest nano serà el nou Thiago si segueix amb aquesta projecció. La veritat és que a mi em va encantar, em va sorprendre i em va encantar, molt bé. El Pere diu, jo crec que em mirem d'una manera i ell ho veu d'una altra. Crec que en Pep pren moltes decisions tenint en compte el global de la temporada, la seva mirada no està d'immediatesa. Exacte. Per això crec que al final el Pep intenta tenir aquesta mirada més global, aquesta perspectiva més allunyada i no carregar-se tot a les primeres de canvi, no? Però bueno, a veure què fan a la tornada, a veure què té pensat a la tornada, perquè davant un resultat desfavorable o que et deixa un resultat amarg, Guardiola normalment toca algunes peces, Ahir, per exemple, no va fer cap canvi en tot el partit. És cert que la banqueta tenia alguns jugadors joves, però no va fer cap canvi i això sorprèn, amb jugadors com Julián Álvarez i Foden a la banqueta. Exacte, Sant Pauli, una cosa no treu l'altra. Sant Pauli diu, cert Pere, per mi en Pep és un menjat del futbol i ningú més que ell ve les coses així. És un privilegiat en aquest aspecte, però a vegades hi ha partits al City on veus a venir la desgràcia i la desgràcia acaba arribant. És bastant probable, És a dir, no m'he vist tots els partits del Manchester City, però és cert que en alguns es veu que se li atraganta, no acaben d'obrir el marcador i després ja és massa tard per la reacció, no? Entenc que us referiu a això. I aquí, per exemple, el que farem... D'acord, doncs ho farem així. Mentrestant, penseu a veure què és el que més us va sorprendre del Liverpool, per bo o per dolent, i del Madrid. Per mi és que el partit de Salah i de Vinícius van ser increïbles, sincerament, Van ser increïbles, sobretot la primera meitat de Salah i a partir del minut 20, a partir del primer gol de Vinícius, espectacular, Espectacular, la veritat és que... increïble. O sigui, va fer un partidàs de sobreposar-se, de manar l'equip, de fer tremolar el Liverpool i el va acabar destrossant.
no ara mateix. Vale, ara. Val? Diria que ho tinc, Diria que ho tinc bé, ja lo de zoom. Però ara perdoneu un moment perquè haig de fer una coseta, vale? Així que, si em disculpeu un moment i ja torno, vale? Res, 1 o 2 minuts per enviar-li el link al Ricard. Vale? Ara tornem. D'acord, ja tornem a estar aquí, disculpeu les molèsties, havia de fer una cosa i el que vull és això. O sigui, entenc que és això. Entenc que és això el que li serveix al Ricard. És que intentem que soni així ara. Entenc que el link ja li serveix. És que és el que em surt agregar la invitació. Necessito tota la informació. Tota la informació... Val. Complicacions. Bueno, complicacions que hi ha en el directe, no? Sempre pot passar.
A veure... A veure... Disculpeu, Disculpeu. Vale, espereu. Tornaré quan estigui del tot solucionat, val? Perquè si no us ho estaré manejant, d'acord? Si no us estaré manejant. Però penseu que no us aneu perquè en breus ja ve el Ricard i podrem fer la prèvia del Manchester United-Barça amb una connexió amb el Ricard des de Manchester, així que no us ho perdeu perquè o sigui, jo no ho faria. O sigui, serà una molt bona prèvia, un molt bon anàlisi i crec que val molt la pena, la veritat. Així que espereu un moment perquè ho farem del tot bé i ara tornem, d'acord? D'acord, doncs ja estem aquí i crec que ja tindrem el Ricard per aquí, Crec que ja tindrem el Ricard per aquí. Crec que ja el tinc, a veure si em deixa activar la càmera. A veure si el sento. D'acord, el sento. Ricard, em sents? Jo et sento, Joan. Et sent? Sí, em sents? Et sento perfectament. No et sento. Clar, i no em veus. Estic intentant... Sí, et veig. Tothom em veu, no? Doncs està, jo no et veig. Et sento i t'escolto perfectament. Sí, perquè no em deixa fer les dues coses a la vegada. No passa res, no passa res. Ja et conec, jo et veig la cara. Ara vull saber si els del xat podeu assegurar-me que no s'escolta amb eco, perquè l'últim cop s'escoltava amb eco la setmana passada. Se sentia. Sí, se sentia amb eco, perdó, sí, se sentia en ressò. I llavors la gent del xat, si pot assegurar que no se sent amb eco al Ricard, ara si l'àudio va tot bé, si no canvio alguna coseta de l'àudio. Ahir vaig entrar i vaig dir se sentia perfecte. De moment no hi ha ressò, perfecte, i el que faré serà canviar la pantalla. Perfecte. Sí, però com això mai se sap. Això mai se sap. Sempre és millor assegurar-se. Perfecte. Sí, espera, perquè ara t'estic posant... Ara de moment està a la meva pantalla i ara faré la transició. Llavors a tu se t'hauria de veure, però a sentir-te ja se t'hauria de sentir. A veure... Intento, perquè hi havia una cosa de zoom guardada, que no sé si serà aquesta o serà o aquesta. Bé, jo faré aquesta, que és el nostre zoom. Vale. D'acord. A veure, espera.
Voy a ajustar la càmera. I hauria de ser això. Sí, no sé per què no es veu. Clar, a mi sí que em surts. Però aquí no em surts. No entenc per què. No entenc quin problema hi ha. Em surt la pantalla en blanc i no entenc per què em surt. Clar, jo ara, encara no ho he clicat. No he clicat. Si no estic segur. Espera, que ella m'ho diu. Vale, espera un moment, ficarem... Sí, ficarem una cosa, que és... Vale, espera. D'acord, ens fiquem, el tornem de seguida. D'acord, tranquils que ara tornem. I trucarem a l'Èlia. Expliqui. Una videotrucada. I ja està, perquè ho vegi. Em mutejo, vale, Ricard? I parlo amb l'Èlia.
Ricard, em sents? Ricard? Ara em sents, ara sóc jo que no et sento. Pues vaja. I mira que ara la pantalla surts perfecta, Ara la pantalla surts perfecta. I vaig a mirar per què no et sento. Que serà... Ara? Hola, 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 hola. Hola, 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 hola. Hola, hola. Estàs aquí... No estàs Hola, mutejat. hola, hola, Però hola. no et sento. Pot ser que tu estiguis mutejat? Jo crec que no, perquè ho he provat. No, no. I abans et sentia i ara no. I tinc tot fet aquí. Ara estic bé, Tinc tot... no estic mutejat. No, i en teoria està tot bé, El micro em surt... La Mireia diu que se sent tot. Sí, és raro que no se't senti. Jo ara el sentim, falta imatge. Us sentim els dos, diu Pere. A veure si et deixo compartir. Em sentiu a mi, Pere i companyia, Mutejat. i O sigui, ets sentiu tu el que Joan. El problema és que ell no Que em ara, és sent que a ara no mi, et sento no? ni jo. Bé, jo Em puc sento parlar ni si em sol ni a ningú sentiu. més. Voleu que vagi fent sento, una mica Pel crònica? directe se sent? Sí, se sent. Ens senten a tots dos. Sí, se sent. Ah, pel directe se sent. Sí, se sent. Mira, si faig així, pel directe se sent. Però jo a tu no et sento. O sigui, ara si parles, jo pels cascos no et sento. Hola, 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 hola. Veus? Al directe sí que se sent, però jo als cascos no et Hola, sento. hola, hola. I tinc l'àudio escritorio encès i aquest Bé, també. doncs, Però aquí doncs d'estudi no posa... fem-ho cutre, però fem-ho. No posa cap. Vaig a mirar si és el micro gris. A veure ara... Si parles no es sent Hola, tampoc. hola. No. Hola, hola. Se sent bé, tothom diu que se sent bé. Microauriculars tampoc, no hauria de ser microauriculars. Ara tampoc? Joan, mira el full que hi ha penjat ara a la tampoc. paret. Mare meva. Joan, mira el full que hi ha penjat a la paret. Mira el full que hi ha penjat a la paret. Mira el full que hi ha penjat a la paret. El full que hi ha penjat a la paret. Ara, aquesta és la clau. Això és com un escape room, ara. Aquesta és la clau. És com un escape room, ara. Amigo, espera, Ja, espera. Ja vaig a mirar el full, No cal que tanquis. No cal que tanquis. No cal que tanquis. Val, doncs no tanco. Fes en directe, això és directe. És com un escape room, això. Bé, com que ens sentiu tots, mentre ell busca un full a la paret, jo parlo. Què? Em sentiu o no? Que jo vaig parlant. Soc a l'habitació de l'hotel a Manchester. Estem fent un escape room en directe. El Joan no se'n sortiria, No sortiria de l'habitació. Sort de la Mireia i l'Èlia que estan aquí donant pistes. Mira el full de la paret. És la clau. Sí, em sento molt més tard, perquè clar, deus tenir posat el directe al Twitch, no? Canvia l'àudio de l'ordinador. Creiem que és el pas número 1. Que guai això que estem fent a tres bandes, La Èlia m'envia missatges de WhatsApp, jo els llegeixo pel directe, el Joan el sent al directe i ha de resoldre-ho. I els oients són pacients i esperen. El Joan diu que ho està fent.
Va, al xat, què voleu? Alguna cosa? Veieu bé l'escape room? Com està sortint? Serem capaços de resoldre-ho? Va, una porra. En Joan no ha vist el full, Ricard. Per cert, bon dia. Veig que tota Europa fa el mateix temps. El Joan està fumant per desestressar-se. Espera, com... per què? Perquè veus... mira, us puc ensenyar... Veieu el que hi ha fora? Hola. Gio. Mira. Hòstia, la Mireia i l'Èlia. Sí, aquí baix. Està obert. Està aquí. Vale. A1, a la dreta de tot. A la dreta de tot? Sí? Boníssim, això, Ha d'estar aquest. Si a la pantalla principal hi ha un apartat de la dreta de tot que posa Hardware Out. Vale, A1 i A2. Vale? Comproveu que la 1 està vinculant a altavoces Yeti, sí? No, Yeti. Ha d'estar Yeti. I el 2, els headphones. Però el 2 és A1 Claro, i Yeti. Has de posar. Però aquí altavoces Yeti, però aquí posa altavoces Yeti, estèreo micro i aquí també a dalt. MME, WDM. Plan, hi ha dos, saps? Mira, hi ha dos Yeti. Ja. Veus, hi ha dos Yeti. Yeti o Yeti. Un aquí i aquí. Si no va un, fiquem de provar l'altre. Però vaig a mirar primer la 2 on està connectat, a veure si la 2 sí que està... Aquest. I la 2, que està vinculat al headphone. És que no està, veus, aquí no està. És que aquí no hi ha headphone. No, però els dos els headphones és per a l'ordinador. És el de menys. Posa els dos Yetis, és igual. Llavors per un dels sortirà segur. No, però només et deixa seleccionar un, però bueno. Va. Ja està, se suposa? Hola. Està bé la zona, no? L'heu vist? Estic aquí o no? Estem a prop del Trafford. Sí, estem molt a prop del Trafford. 10 minuts caminant. La zona és... Jo crec que és Salford, això, És la zona de Salford. Aquest és el club que... Ricard, ara em sents? Jo et sento tota l'estona, tot. I a la Mireia, a l'Èlia, us sento No em tot. sents? I jo sí que em sento. No ho entenc. Doncs si ens sentim tots ja està, no? Salford Quays, gràcies, Èlia. Aquí, aquest club és de Peter Lim. Ja, hem tocat-lo al full, Hem tocat-lo al full, Ricard, i hem parlat amb l'Èlia i tal, i ho he tocat. Però no sé per què segueix sense sortir. No, però si Hi sortís havia la surt. paret, el voice meter i tal, en teoria està posat. Hauria de sonar, la veritat. No, si jo sono, si Ara! els del xat estan parlant amb mi. Ara et sento! Home, no, és que jo, a mi ja em sentien, el que no em senties eres tu a mi. Sí, ja, per això. Vull dir, Clar, però... Nosaltres, pensa que nosaltres hem sentit a l'Èlia i la Mireia donant-te les instruccions, a tu preguntant, tot ho hem sentit, el que tu no ens senties a nosaltres. Ah, amigo. L'Èlia et diu no. que pugis el volum des del micro, des del micro, La rodeta del micro. L'havia mutejat. Però ara jo et sento bé. I al directe sentim els dos bé, no? Perfecte, si estic parlant amb ells. Mira, estic aquí, em diu, el propietari del València, sí. Ja està. Sí, te'n recordes, estic aquí, que el Phil Neville i el Gary Neville van passar per València? Sí. Doncs ve d'aquí, del Salford. El Gary Neville i el Phil Neville comparteixen la propietat del Salford amb Peter Lim. El Salford City, que no sé quina categoria deu estar. I aleshores, doncs, d'aquí ve la relació i que se'n van anar cap a València. I encara ho comparteixen. Què tal l'esmorzar, Pere? No he baixat a esmorzar, Pere. No tinc la panxa gaire fina els últims dies, ja ho sabeu. I avui no he baixat a esmorzar. Ahir vaig demanar un room service, avui he descansat, he treballat, i ara estava intentant entrar aquí al Twitch amb el Joan, i ara ja anirem a dinar, perquè aquí ara són ja... Aquí són 2:15, nosaltres 2:45, doncs aquí mitja horeta o així. Res de fish and chips, no, res de fish and chips, no, això és una marranada que no menjo jo. Bé, Joan,
que ja he tirat. Ja passa, a casa tots menys jo. Pere, doncs a casa tots menys jo fins que jo. Saps què vull dir? O sigui que espero que tu resisteixis, perquè tot això ja fa dies que belluga per casa. Però crec que ja ho tenim rematat. Què, Joan? Quin estrès, l'escape room que has fet? Sí, i tant. O sigui, mira que jo tinc el meu canal i tal i sé utilitzar l'OBS, però el d'ara no, no havia viscut mai i aquesta ensopegada en directe. Ja has après alguna cosa. Sí, brutal. A veure si baixes una miqueta la càmera, un xic només. No, el que faré és això. Que així no se't és que saps què passa? Que jo ara, amb l'OBS que m'has posat, jo no em veig a mi mateix i per tant no veig el plano. Saps? Sí, o sigui, la pantalla que jo veig, et veig a tu, però no em veig a mi. No, i aleshores jo no sé, vale. no sé si el plano que tinc és el correcte o no és el correcte. O sigui, t'estic compartint i no et veus, que raro, t'estic compartint la pantalla completa. Ja, però a la pantalla em surt el xat a l'esquerra, em surts tu al primer pla, a la dreta em surt transiciones rápidas, corte, desvanecimiento, desvanecer a negro, i ja no em queda pantalla perquè em surti el meu plano. Pues que raro. Bé, és igual, el plano és correcte o què faig? Que raro. No, està bé, si et baixes un pèl la càmera, ja està. Si em baixo un pèl la càmera, això m'has d'explicar què vol dir exactament. Sí, fes això. Una mica més. Si baixes això una mica més, ja estàs. No, el que estic és empenyent la làmpara per allunyar l'iPad. Bé, era així, era baixar una mica l'angle de la càmera, però així se't veu, així se't veu bé. No, si no em puc tirar més enrere. A mi així perfecte. Així perfecte. Vale, doncs així, farem així. Déu meu, sí, hem après una ensopada en directe, ja sabeu que això no tornarà a passar aquí a Boot Room, a la ressaca dels dijous, ja està tot solucionat i no tornarà a passar. Sí? Això mai se sap. Bueno, però almenys la tindrem apresa, Diu Estic aquí, heu començat ara? No, si el programa ha començat a les 12... No, sí, el Joan fa una estona, que és que m'ha estat molta estona ara per intentar resoldre la situació. Sí, estàvem comentant a Champions, ja hem Sant tingut un temps per resoldre la Sant Pauli, situació. estem bé així, no? Doncs si estem bé així, va. Ja està, no? Bé, Ricard, ja hem comentat una mica els partits de la Champions, no?, que hem tingut aquesta jornada, però ara, aprofitant que tu estàs a Manchester, volíem comentar una mica com rebem aquesta tornada, no?, aquesta tornada de l'Europa League, no?, del Manchester United-Barça. Com veus aquest partit? Després de com arriba el Barça, com arriba el Manchester, el partit d'anada, les baixes del Barça... Com veus una mica l'ambient d'allà? Bé, jo el que veig és que el Barça ha d'assumir que no és el favorit de l'eliminatòria i que ve aquí amb un equip ara molt justet. Espera, perquè estic intentant veure si trinco alguna cosa de l'alineació. Les baixes de Pedri i Gavi són molt importants i aleshores el Barça ve tocat. A més, li afegeixes que el United recupera Lisandro, que pot recuperar Antoni, segons el que va dir Ten Hag, doncs el United arriba amb l'equip al màxim i el Barça arriba molt tocat, molt lesionat, amb les ales, diríem que ferides per poder volar. Per tant, això és el primer que hem de veure. Per mi, clarament, el United és favorit per guanyar aquest partit i guanyar aquesta eliminatòria. Una altra cosa és veure com reacciona el Barça a les adversitats, des del punt de vista dels disponibles, a jugar al Trafford contra un equip que viu un moment especialment bo, un equip que li dona molt vertigen al joc, que t'obliga a anar i tornar, que no és l'escenari adequat pel Barça. Bé, tot el que això suposa. Bé, de fet, mira, Bernis97 pregunta pel xat: quin ens espereu aquesta nit? Entenc que del Barça, És cert, jo tinc curiositat, quin ens esperes aquesta nit, Ricard, del Barça? Jo tinc alguns dubtes. Ahir el Barça va provar, ho va dir el Fernando Polo, va provar amb Jordi Alba per davant de Valde. A mi no m'acaba d'agradar el pes, no m'acaba de fer el pes, no m'acaba d'agradar la idea. A mi tampoc. Però és una opció que va entrenar ahir i que, per tant, si la va entrenar ahir vol dir que té possibilitats de ser l'escollida. El que no sé ben bé és si això passa, Alba per davant de Valde, en quin rol exactament Alba. Si en el rol d'un extrem
obert posicional per donar amplitud, i Valde per dintre. Si Alba des de la banda cap a dintre per tenir superioritat en el quadrat. Aquí és on tinc el dubte. Jo crec que, clar, jo Alba no el veig capaç de poder fer aquest moviment i jugar entre línies. Ell d'esquena a porteria no ha jugat mai, per perfilar-se, per prendre decisions en espais reduïts. Una cosa és prendre-les de cara, com les pren ell, que té molt ben incorporat el moment de fer una acció, de fer la passada, haver-te de moure en 360 graus i haver de mirar a 360 graus i rebre rivals i companys a 360 graus. No el veig gens. Però clar, si el de la banda no va cap a dintre, el que ens podem trobar també és que el Barça no tingui superioritat numèrica. Clar, que no tingui superioritat, que aleshores ja no tinguis el 4 contra 3, ja tinguis igualat per dintre i al Barça li compliqui molt més la cosa per tenir control. Si el Barça el que decideix és jugar amb dos extrems oberts i jugar amb el 4-3-3 i Alba un dels extrems, doncs probablement Valde haurà d'atacar el passadís interior. No sé, ja veurem. Aquesta és una opció. L'altra opció és la que hem estat valorant, les quatre migcampistes, amb Sergi Roberto, Kessié, Busquets i De Jong. M'imagino que amb la idea de l'Alba extrem qui sortiria de l'alineació és Sergi Roberto. Entenc, però tampoc no ho sé. Dic perquè fa la sensació que Kessié per aquesta eliminatòria que havia el vol per guanyar duels i Busquets i De Jong són titulars, estan en condicions. Per tant, no ho sé. Sí, mira, jo vaig veure una cosa per Twitter similar a la que deies de Jordi Alba, que deia que farien una mica com... Te'n recordes aquell partit que va jugar el Barça al Camp Nou contra l'Elche? No sé si va ser la temporada passada o ja aquesta, que va ficar Xavi a Jordi Alba per dins per atacar l'espai al carril entre central i lateral, i que per allà va fer molt de mal. I és l'únic partit així que recordo amb aquest rol, però que potser planteja alguna cosa similar. D'aquesta temporada? Jo diria que era anterior, no estic segur. Va ser el partit que Gavi va fer aquell golaç al Camp Nou contra l'Elche, contra l'Elche, et diria que va ser la temporada passada, de Xavi. No sé si és el que et dic, el partit del Camp Nou que vam guanyar... El gol de Gavi el tinc clar. Jo recordo que a l'inici de l'etapa Xavi va provar amb Alba per dintre i va anar fatal un dia. I no, tinc la sensació que no ho ha repetit gaire. Sí que hem vist, jo crec, Valde d'extrem. Avui haurem de començar a treballar això per la prèvia de la TDT. Això sí que ho hem vist. Però Alba per davant de Valde, excepte uns minuts finals al camp del Villarreal, que va ser per refrescar les cames fa 3 setmanes, jo diria que no l'hem vist Alba per davant de Valde. Però vaja, ara mateix pren força, perquè és una situació que ahir va entrenar Xavi, i això vol dir que la té al cap. També és veritat que de totes és la que més entrenament necessita perquè no l'ha fet mai, i per tant és possible que provés a veure com sortia, no sé. Mira, pel xat Molistoc diu... Sí, això que ha dit Molistoc, que és més defensor de Jordi Alba, la majoria, però ho veig bé entrat des del darrere, jugant ja d'extrem, crec que per massa. Jo hi estic d'acord amb això. Si Alba és un futbolista que és bo en espais reduïts, però necessita arribar-hi, no ser-hi. Exacte. Perquè ell des de ser-hi no té canvi de ritme, no té canvi de direcció, no té desequilibri. Aleshores, si tu li escurces el terreny, li escurces justament les seves virtuts, que són la sorpresa. El moment d'ocupar un espai que en aquell moment està desocupat. Si ell ja l'ocupa posicionalment, l'única cosa que té des de la banda és precisió en la passada, però és que no et pot desbordar, no et pot desequilibrar. Si el United, per exemple, tanca dintre i cedeix el passadís exterior, Alba ja no pot fer mal. En canvi, Valde sí que té un canvi de ritme, més o menys precís, en espais reduïts, li agrada més també tenir metres per expressar la seva velocitat. Però amb Alba, jo crec que Alba és per arribar-hi, no per ser-hi, i que les seves virtuts futbolístiques són la intel·ligència, el domini del moment, i no aquest punt és que canvi de ritme no en té, no l'ha tingut gairebé mai, però ara amb la seva edat encara menys. Aleshores, clar, jugar aquí a la banda em costa imaginar-me'l. Però potser Xavi s'espera un partit de molta anada i tornada i potser vol jugar amb dos extrems. I potser els dos futbolistes més extrems que podria fer servir ara mateix són Rafinha i Alba, perquè ni Ferran no és un extrem a l'esquerra, no tens Dembélé, doncs podria ser que optés per això. Mira, ara que parles de Ferran, jo, després del partit contra el Cádiz, l'estat de forma de Ferran i les baixes,
una de les opcions que jo em plantejava abans que posar Jordi Alba aquí era la de posar un 4-3 i posar Ferran d'extrema esquerra, o fer el rol de quart migcampista, el que feia Pedri, per exemple, si jugués, però amb Ferran, que té aquest punt, no, de velocitat, de trencar l'espai amb les descàrregues de Lewandowski. Crec que aquesta és una opció de les que jo principalment m'esperava. I l'altra, com comenta el xat del Pere, que diu, m'ha agradat bastant la idea d'11 que ha penjat en Blaya és l'Albert Blaya Sensat, suposo que coneixeràs per Twitter, amb Rafinha per dins, tirat a la dreta, al quadrat, i Ferran obert a la banda dreta. Aquesta és una opció que és la que a mi principalment m'agradava més, que és tancant amb la línia de 3, no? amb Araujo, Koundé, Christensen, tenir de carrilers extrems a Valde a l'esquerra i a Ferran a la dreta, donant l'amplitud, al quadrat per dins amb Busquets, Frenkie, Kessie i Rafinha, que sigui aquest interior dret avançat, i a dalt Lewandowski. Aquestes són unes opcions que a mi més m'agradaven per la tornada. Tu com la veuries? A mi em costa veure Rafinha per dintre, em costa molt veure. Jo crec que és un altre jugador que necessita veure el joc de cara i tenir metres per davant per encarar. Jo crec que és un jugador que li costa girar, li costa perfilar-se, li costa prendre decisions ràpides en espais reduïts. A mi no m'agrada en aquesta posició. L'única experiència que recordo d'ell és el camp de l'Inter, que el va fer jugar, és veritat, a l'altre perfil, però per dintre, i la veritat és que va anar molt perdut. Jo crec que és desubicar massa Rafinha. Jo crec que la sensació és que si tens que Ferran s'ha d'acostumar a que no jugarà d'extrem dret, i ha de donar rendiment d'extrem esquerra, o sigui, no ens podem emmirallar en el partit de l'altre dia ni en què ell se senti més còmode jugant a la banda dreta, perquè ja tens a Rafinha i Dembélé. Ferran també ha donat rendiment des de l'esquerra al Barça en el seu inici com a blaugrana, i aquí és on el perfil que el Barça el necessita, i per tant ell s'ha d'adaptar al que el Barça necessita, no nosaltres al que Ferran necessiti. Jo crec que aquesta opció, o sigui, cadascun podríem tenir la nostra, però ens hem de moure entre el que nosaltres faríem i el que Xavi veu. I jo aquesta la veig molt recargolada, tot i que insisteixo que a mi no m'acaba de convèncer la idea d'engabiar Rafinha. I el tema, respecte al tema de la defensa, que l'anada, personalment a mi, i crec que molta gent ens va sorprendre l'alineació de Marcos Alonso i Jordi Alba, per exemple, pel perfil esquerre de la defensa blaugrana. Tu creus que Xavi ha de treure la defensa titular, no? Araujo, Koundé, Christensen i Valde en aquest cas, o potser tornar a repetir amb Marcos Alonso i Alba i Valde per davant? Jo crec que amb les baixes que té de mig camp cap endavant, al darrere haurien de jugar els millors. Clar. Perquè si no ja potser es dona massa facilitats. Home, Christensen ja va descansar el partit d'anada, Valde també. Jo crec que els 4 del darrere estan fets, que Lewandowski i Rafinha també, i De Jong i Busquets probablement també, i que després has de triar-ne 3 entre Kessie, Sergi Roberto, entre Kessie, Sergi Roberto i Jordi Alba. Sí. Jo crec que Ferran també podria ser una opció. La primera que tu plantejaves jo no la veia descartable, la idea de Ferran a l'esquerra i Ferran per dintre. Això ho ha fet Xavi amb Ferran al camp de la Real Societat a principi de temporada, no sé si... No, potser la temporada passada, potser a final de temporada passada, però vaja, que ho ha fet. Ferran ve de bones sensacions, però no sé, pel que coneixem, pel que sabem que va fer ahir, pel que ha fet més, jo crec que es mourà entre els 4 migcampistes i Alba. Una altra cosa és que Ferran a la segona part jo estic segur que tindrà opcions i que el Barça haurà de fer servir un tercer davanter en algun moment. Aquí la clau de tot plegat és si juga amb Valde i Alba és el rol d'Alba. O sigui, una cosa és jugarà Alba per davant de Valde, però per fer què? Què li demanarem a Alba? Li demanarem amplitud, li demanarem profunditat, li demanarem moviments cap a dintre. Què li demanarem? Perquè jo crec que aquesta és una de les coses importants. Aquí algú que parlava d'Alba, no el posaria de defensa a Alba, jo faria Valde lateral i Alba suplent. No sé a dalt què posava. Sí. Que veu Valde per davant d'Alba, Clar. Jo també faria més Valde. Aquí és això, jo crec que Valde té més 1 contra 1, més desequilibri que Jordi Alba i d'extrem encaixa més, però d'altra banda, defensivament també veig a Valde millor que Jordi Alba. I en necessites, perquè jugui qui jugui del Manchester, tenen un desequilibri bestial. Jugui Sancho, jugui Rashford, jugui qui jugui.
jugui Anton, que ja ha tornat Antoni, a la clar, sí, has dit que ha convocatòria tornat. És que, i clar... que normalment és l'extrem dret titular. Sí, Vull dir que sí, això jo estic d'acord amb tu. Què diuen de Sergi Roberto? és un trencaclosques, això, és un trencaclosques. És complicat, Xavi deu estar patint, Sergi Roberto Mira. pot encaixar de fals extrem esquerra. Jo també estic d'acord, Molistoc. Era l'opció més clara i jo crec que estarà entre aquesta i la d'Alba. Sí, Davant la Leo i resta, Rafinha. els habituals, la defensa bona, que entenc que és la titular, Busquets, Kessie i De Jong, i davant Lewandowski i Rafinha, sí. Jo hi coincideixo, sí, És sí. el dubte, sí. Però Però... la veritat que Rafinha necessita espai i temps, però per moments, tal com juga el United, el partit pot ser molt obert i això li pot anar molt bé. En condicions normals no ho hauria, però avui en Xavi no té gaire marge al mig camp. Bueno. Sí, però és que, Pere, és el mateix dubte. O sigui, aviam, al Barça li interessa que el partit no s'obri, perquè si s'obre és l'escenari perfecte pel United. Però el Barça no va ser capaç, amb Pedri i Gavi, de tenir el partit domat. Ahí està. O amb Gavi, sense Pedri, perquè Pedri es va lesionar a la primera part. Però la segona part, que és l'anada i tornada amb molt vertigen, si el Barça no és capaç, amb els 4 migcampistes que té avui, de domar el partit i dominar-lo, s'enfrontarà a un escenari més còmode pel United. I aleshores és on ha de plantejar potser aquesta idea que tens tu. No el dominaré, doncs vaig a jugar amb totes les bales possibles per si vaig a l'intercanvi de cops. Però jo crec que l'intercanvi de cops perds. Sí. Juguis amb Rafinha per dintre o no. Jo per això dic que és favorit el United, perquè jo crec que tampoc ets capaç de domar el partit amb els 4 migcampistes. Aquí és on em costa veure un pronòstic favorable al Barça, si més no el desenvolupament del partit, no el del resultat, perquè el resultat després és encertar o equivocar-te a les àrees i això no ho pots controlar. Però, evidentment, com més propi o més adequat o més natural sigui l'escenari per tu, més fàcil després tenir opcions de marcar les diferències. Sí, jo també veig un partit bastant complicat pel que tu dius, perquè si vols anar a dominar el Manchester, que et va pressionar dalt i tu vols mantenir la possessió i sotmetre-la i que reculi a camp propi, el Barça ho té molt complicat per l'escenari que es plantegi, sobretot per les baixes, per exemple, de Pedri i Gavi, i Busquets, que per exemple torna i no té ritme de competició. Això és complicat. I d'altra banda, anada i tornada tampoc tens res de guanyar. I si jugues amb 4 migcampistes encara menys. Per tant, és que és una incògnita. El que plantejarà Xavi o com es desenvoluparà el partit és una incògnita i jo també estic d'acord amb tu que aquí el Manchester té una mica d'avantatge. I per exemple, mira, comentaris et diuen la possibilitat de posar Marcos Alonso de lateral i a Valde davant. Diu que un nou bon dia, diu Alba recorda massa a les nits europees dels darrers anys. Jo també, jo aquest dubte també el tinc. Pensa que Marcos Alonso l'altre dia va jugar molt bé, és veritat, però tampoc no ha tingut un rendiment competitivament fiable. Ha tingut partits bons, partits no tan bons. I la sensació és que Xavi Alba el veu bé. I que Alba s'ha adaptat bé al rol de lateral suplent i un jugador que hagi de fer com avui alguna situació d'emergència, ho ha acceptat amb naturalitat i entenc que també Xavi vulgui recompensar aquest comportament. No sé. Molistoc parla de la possibilitat d'Ansu si no fos Sergi Roberto. La sensació és que Ansu està més a la cua de les opcions prioritàries. No ha acabat d'explotar, no ha acabat d'aprofitar les oportunitats que té com a titular. Potser Ansu, com a suplent, ens ha donat molt més i avui podria ser un jugador important també des de la banqueta. A mi Ansu ara mateix, jo de titular mai no el cremaria. Crec que ell es va perdent, que no treu el millor rendiment i que el Barça no el pot aprofitar. En canvi, a 20 minuts, 25 minuts és un jugador que pot canviar el ritme del partit, que si té una oportunitat te l'enfoca com a mínim a porteria, i que ell té el partit més tendre. I com el té més tendre, el té més fàcil d'atacar. Quan el partit ha estat obert, jo crec que ell se sent més còmode. Sí, això és veritat. De fet, Ansu, no al seu màxim nivell, diguéssim, però a la mínima que estigués una mica millor, jo sí que el posaria en aquest rol o d'extrema esquerra o de quart migcampista, diguéssim, més avançat, una mica descuidat a l'esquerra, perquè crec que és una funció que pot complir, tant la de donar amplitud com la de ser el quart migcampista per dins. El que passa és que no estem veient aquest rendiment per acabar de tenir una certa regularitat durant, per exemple, 70 minuts. Aquí és la incògnita, però com bé dius, és un jugador que té molt de gol i això en un partit com avui o una eliminatòria, doncs sí, pot ser un gran revulsiu. I el que deies de Marcos Alonso, si ho penses, els partits bons dels que comentaves,
tots o gairebé tots han sigut de central. No han sigut de lateral esquerre. De lateral esquerre Marcos Alonso l'hem vist molt poc, diria jo. L'hem vist poc. El vam veure al camp del Bayern, que Sí. el seu debut, que ho va fer molt bé. Mm. El vam veure al camp de l'Inter i no ho va fer gens bé. I després va anar virant cap al tercer central. O cap a un dels centrals, perquè era un central esquerrà, no tenia la plantilla. I després l'hem vist pocs. A partir d'aquell moment l'hem vist poc posteriorment a la banda, és veritat. Sí, per això diria que no confiarien tant en aquesta opció. Mira, Viscar diu 4 migcampistes a dominar el partit i buscar el 0-1. No veig el Manchester marcant gol. Pues, jo veig complicat avui mantenir la porteria a 0. De fet, encara que posem la defensa titular, estan a Old Trafford, tant com el Manchester, i el partit d'anada, que va ser el Camp Nou, van ser capaços de remuntar el partit en res. Vull dir, al final hi ha un poder ofensiu... No, jo també crec que és difícil mantenir el United a 0. Una altra cosa és que el Barça defensi molt bé i ells s'estavellen, és que el futbol no es pot controlar, però és un equip que genera oportunitats de gol amb relativa facilitat. Aquí el tema és una mica el que parlem amb el Pere i del tema del ritme. Es juga el que vol el United i el partit està trencat, el Barça pot domar-lo i pot aconseguir que no es trenqui tant. El United se sentirà més incòmode. Tots aquests equips que els agrada anar i tornar, si el Barça és capaç de controlar els partits, això els hi fa mal. Però, clar, sense Pedri i Gavi és gairebé una... Clar. Jo crec que és una il·lusió. Molt complicat. I aleshores això és el que pot penalitzar el Barça. De fet, el Sant Pauli diu si a la segona part les coses van malament, veig un 4-2-4 amb extrems molt oberts i 2 davanters. I a l'inici veig els 4 al mig. Bueno, diguéssim que el primer és la desesperada, no? D'estar al minut 80 a punt d'estar eliminat i fer-ho així, no? De fet, tot i que si diuen 2 davanters, l'única possibilitat que veuria seria Lewandowski-Jansu, no? Lewandowski-Jansu, o Ferran. Lewandowski-Ferran, Jansu a la banda... Sí, però vaja, els 4 serien Rafinha, Lewandowski, Jansu i Ferran. O sigui, com els vulgui ubicar. Clar. Sí. I en clau Manchester, Ricard, jo tenia un dubte, i és després de, diguéssim, el plantejament de l'anada, no? Que ens va sorprendre una mica, o semblava que el Barça va sorprendre una mica el plantejament del Manchester, a posar a Weghorst quasi d'interior o d'una espècie de mitja punta per guanyar aquells duels i posar Rashford a davant per aprofitar, diguéssim, la seva velocitat. Tu creus que Ten Hag repetirà després que li va sortir bé el Camp Nou o que escurarà a Rashford a l'esquerra? Jo crec que ho repetirà, perquè això, la primera vegada que ho va fer a Elland Road la setmana abans del Barça, als últims minuts, amb Rashford tenia un problema, que no sabia on ubicar-lo, l'havíem vist a la dreta, a l'esquerra, l'havíem vist dintre. Weghorst tampoc era un jugador que com a nou els hi resolgués les situacions, és més un nou treballador que no un nou rematador. I jo crec que repetirà perquè el que vol és apropar al màxim Rashford a la porteria. Si el Barça té domini i té control, si Rashford és el més avançat, no necessita gaire el United per arribar-hi. Una passada llarga i buscar l'esquena dels centrals. Si el Barça no té control, també tens Rashford molt a prop de la porteria i aleshores Weghorst ja no passa a ser un mitja punta, sinó que s'acompanya amb un segon davanter. És una manera d'alliberar de treball a Rashford, fer treballar Weghorst, i tenir Rashford, que està tan dolç, a prop de la porteria. Jo crec que el United repetirà i que el Barça no repetirà. Koundé serà lateral dret i Araujo central. Sobretot perquè si el Barça espera Rashford de nou, com va fer els últims minuts al Camp Nou, el que no pot fer és perdre a Araujo a una banda. Araujo pot defensar qualsevol, però per defensar Sancho amb tots els respectes, o Garnacho, que el defensi Koundé. Vull dir, ara per defensar Rashford, que Xavi no va confirmar a la sala de premsa que Araujo hagués jugat a la dreta per Rashford. Jo crec que ho va voler emmascarar, perquè jo crec que la primera idea era aquesta, en què Koundé té millor sortida de la pilota per jugar amb el tercer home i Lewandowski. Jo tinc la sensació que els últims 20 minuts seran els que manin. Que Araujo ha d'estar amb Rashford, perquè és l'únic jugador que el pot aturar a camp obert, que tenim aquí un duel entre dos jugadors que estan especialment bé,
un dels millors centrals amb espais per defensar i un dels millors davanters del món amb espais per atacar, i que el United repetirà. El que tinc dubtes amb el United és què farà amb Bruno Fernández i amb les bandes, no? Perquè si té Antony bé, doncs aleshores potser li sobra Weghorst. Clar, i posar Bruno de mitja Jugant punta. Bruno Fernández per darrere de Rashford, amb Antony a la dreta i Sancho Garnacho a l'esquerra, jugant dos extrems. Si no, doncs Bruno Fernández a una banda i un extrem a l'altra, que és el que va fer al Camp Nou. Aquesta podria ser una altra opció, perquè Antony ve d'una lesió, potser no està per ser titular. Jo veig el United pròxim a repetir el que va fer al Camp Nou. Jo crec que en Fred mantindrà la plaça titular i crec que Lisandro serà el central i Shaw la lateral esquerra i qui saltarà és Malacia. Sí, tornen, diguéssim, als titulars, no? En aquest sistema és interessant perquè si manté a Weghorst, però en canvi posa a Bruno Fernández, diguéssim, de fals extrem dret, el Manchester podria igualar els 4 migcampistes que planteja el Barça i no trobaria aquesta superioritat, amb Fred, Casemiro, Bruno Fernández i Weghorst. De manera que aquí Ten Hag potser no aposta per fer mal a la banda, tenim, per exemple, Valde de titular, que sap que, per exemple, és difícil, i potser aposta per igualar al mig del camp i aquí complicar-li la vida al Barça. De fet, aquesta no seria pas mala opció, potser em decantaria més per això que no la tornada d'Antony, ara que ho comentes. Sí, jo crec que el United provarà de fer això i és possible que la idea d'Alba a la banda sigui que, com no pots tenir per dintre superioritat, intentar aprofitar més el joc per fora. Vull dir que aquí, en el fons, la partida d'escacs entre Ten Hag i Xavi va començar al Camp Nou, amb el moviment d'Araujo a la banda, Rashford i Weghorst dintre, i a la segona part Araujo dintre i Koundé a la banda quan el Barça estava més desesperat, i que ara, a la tornada, Xavi contraataqui amb el moviment d'escacs i que digui, ostres, doncs, espera, que això canviaré. Ells ens fiquen gent per dintre, jo me'n vaig per fora, i que tots dos hagin de prendre decisions. A mi em sembla que el duel tàctic està sent molt, molt interessant. Sí, de fet, si el Barça té opcions avui per guanyar és des de la pissarra, des d'un moviment de Xavi que descol·loqui el Manchester, perquè, com diem, pel tema de baixes i per com arriba l'equip i, diguéssim, pel tema de fitxes, no, diguéssim, el Barça sembla que o per escenari ho pot tenir complicat i aquí Xavi els hi pot donar la passada definitiva. Doncs mira, ara que parlàvem de Bruno, Ricard, el Pere diu, em va semblar que Bruno el va desaprofitar al Camp Nou i crec que aquesta vegada el veurem més centrat. Aquesta és una de les decisions que ha de prendre Ten Hag. És evident que Bruno no és la millor posició, però a vegades pel context col·lectiu a Ten Hag no li sap greu sacrificar peces capitals. Per ell el col·lectiu pesa més que... Perquè si Bruno ha d'estar en la millor posició i Rashford ha d'estar a la millor posició, aleshores el United ha de jugar amb dos extrems. I aleshores a l'equip se li trenca moltes vegades, perquè entre els dos extrems, Bruno i Rashford, per fer això jo crec que Ten Hag pensa que té temps a la segona part de fer-ho. Perquè el que no vol tampoc és deixar Casemiro i Fred contra 3 migcampistes. I aquí és on a vegades pesa el punt de... Perquè Bruno Fernández no era el primer partit que jugava en aquesta posició, a la banda dreta. Perquè quan Eriksen estava bé, això ho feia molt sovint Ten Hag. Eriksen, mitja punta, i Bruno Fernández banda dreta. Sí, és a dir, que és una posició que a Bruno el castiga bastant Ten Hag a jugar allà, però perquè li dona igualment aquest moviment que ell pugui aparèixer dintre per llançar. Bruno Fernández és disciplinat en el treball i per tant et tapa la banda, i no li dona cap privilegi perquè ens entenguem. Sí. Tota la raó. I respecte a com sortiran els dos equips, Ricard, tu com creus que sortiran els dos equips? Els dos aniran a pressionar amunt des del principi, a intentar dominar el partit i fer-se amb el partit. El Manchester estant a casa entenc que farà això, que anirà a apretar el Barça amunt, intentar fer una recuperació a camp contrari i finalitzar la jugada ràpid. El Barça, tot i les baixes, entenc que seguirà amb la seva filosofia, no? També pressionar amunt a l'àrea del United i intentar també recuperar per tenir la possessió o per ja acabar jugada. Sí, jo crec que tots dos equips pressionen a dalt. Sí, jo crec que el Barça no ho negocia i el United no hauria de negociar-ho. Jo crec que pel Barça seria bo que el United no anés amunt, perquè
perquè si el United no va amunt, el partit es converteix més en que ells puguin recuperar i córrer. I a mi em preocupa més que ells recuperin i corrin que no que ens pressionin a dalt. Perquè si ens pressionen a dalt i sortim bé, tindrem opcions d'atacar a l'última línia. El Barça ha de pressionar a dalt perquè no ho negocia i perquè el United és un equip molt vulnerable en la sortida de pilota i ho vam veure al Camp Nou. Aquí els hi pots fer molt mal en la pressió. I si el Barça avui no té un perfil gaire creatiu perquè té els futbolistes de dintre no disponibles, doncs s'ha de pressionar més amunt i s'ha de recuperar les pilotes per intentar reatacar, no? Com va dir Klopp, el millor mitja punta és la pressió, doncs s'ha d'aplicar per aquí. Per tant, avui la pressió en el cas del Barça per mi és absolutament innegociable. Doncs mira, si vols, per més o menys finalitzar una mica el que és la prèvia per aquest partit, plantejant diferents escenaris del que podria passar, hem vist, per exemple, si el Barça marqués primer i arribessin els últims minuts i el Manchester hagués de donar aquest pas endavant, has donat l'opció de posar a Rashford i Bruno i posar dos extrems oberts com pot ser Antony si no parteix a titular i posar a Sancho, però per part del Barça és el que dèiem, si parteix amb el rol que has dit de Jordi Alba, si el Barça hagués de remuntar aquesta eliminatòria als minuts finals, tu quina creus que seria l'aposta de Xavi per capgirar el partit? Jo crec que primer passarà per Ferran i després per Ansu. Però també depenent de com vagi el partit potser és un o l'altre. Els davanters, pels davanters. Al mig camp ja no pot tocar gaire cosa més. Doncs les bales seran els dos davanters que es quedin a la banqueta. Es quedaran dos davanters. És que passa per Ferran i Ansu el canvi de paràmetres. Si el partit està més perdut, doncs tots dos. Si no tant, un dels dos. Si el partit està controlat fins i tot, apareixeran un dels dos igualment. La profunditat de banqueta que té avui Xavi passa per Sergi Roberto, si Alba és titular, perquè et quedi un migcampista, i pels dos davanters, no en queda un altre. Ferran i Ansu, sí. Doncs mira, Ricard, si vols per acabar, t'atreveixes a donar un resultat per a la nit d'avui? No m'atreveixo perquè no sé, no ho sé. Complicat. Jo us he de dir que jo crec que, jo ja ho he dit, jo crec que el favorit és el United. El més lògic és que el Barça avui se'n vagi al carrer, per mi, és d'una mirada més freda. I el que li demano al Barça no és tant que es classifiqui, estem parlant de l'Europa League, sinó que faci un partit de l'alçada i la dimensió que va fer en el d'anada. És a dir, que tinguem la sensació que ha competit amb orgull i amb dignitat. Que ens hem de menjar l'eliminació de l'Europa League i ens vam menjar la de la Champions, no vindrà d'aquí. Deixarem els deures europeus per la temporada que ve, però amb un regust bo, no amb un regust agre com va ser l'any passat quan ens va eliminar l'Eintracht. L'única cosa que li demano és això. Ara, si el Barça avui cau aquí de 4 grapes, doncs aleshores ens quedarà l'eliminació i el mal regust. Per tant, intentem respondre a la situació delicada des del punt de vista de les baixes de Pedri i Gavi, de la situació delicada d'anar a jugar un dels camps més difícils actualment d'Europa, contra un dels equips de moda a Europa, doncs assumim el repte i després ja mirarem el marcador, si estem eliminats ens anirem a casa, però ens quedarà la sensació que no hem penalitzat. En canvi, l'any passat les dues eliminacions a Champions van ser que ens van penalitzar molt, i la d'aquest any a Champions també ens va penalitzar. Això és el que no ens podem permetre. Una eliminació, una derrota a la vida, la pots tenir qualsevol dia. El que no pots permetre és que et penalitzi. I el Barça ja suma masses que han fet mal. No podem reobrir la ferida. Sí, mira, Sant Pauli diu que competeixin, si menys no, és exactament el que deies. Correcte. I Molistoc diu, el tema porres no li agrada a en Ricard. Ja ho sé, he intentat rascar-li. He intentat rascar-li. No m'agrada perquè no... És que no, és una porra, no tinc ni idea. I aleshores... Sí, he intentat rascar a veure si t'atrevies, perquè com avui és un partit complicat. Què? Tu tens porra? És que... A veure, jo tinc la meva, però no sé si vols que la digui o millor no ho agafo. Home, i tant. Sí? Home, sí, no, tireu. A veure, jo crec que amb sort, diguéssim, el partit acabarà 1-1, anirem a pròrroga i el Barça guanyarà la pròrroga. Home, molt bé. Això és el que crec jo, una mica realista i optimista, per d'altra banda. És a dir... Molt bé. Home, gran partit, 1-2 a la pròrroga. Mira, si encertes, tindràs menció a la TDT. Sí, no sé, és bona. Bueno, és que una cosa que comentàvem, que també estava comentant a la prèvia, és que gràcies al canvi de norma dels gols fora de casa,
el Barça no està obligat a guanyar, sinó que l'empat li serveix per almenys mantenir-se viu, que això jo crec que no només... S'assembla a algun com molt subtil, diguéssim, però jo crec que és important a l'hora de plantejar-ho, perquè el Barça, si ja sap que ha de guanyar i ha de marcar, li pot entrar les presses, no pot gestionar bé aquesta frustració a camp contrari, o si se li atraganta el partit, en canvi aquesta, diguéssim, que l'eliminatòria comenci des de zero, no? Jo crec que aquest punt de tranquil·litat potser li va bé tant al Barça com, diguéssim, no tanta confiança al Manchester, no? Diguéssim, jo crec que és important. Sí, home, la veritat és que el tema del canvi de reglament en aquest sentit afavoreix el Barça, amb el 2-2 en una altra circumstància has d'anar a guanyar el partit i avui l'empat et val per jugar mitja hora més. Vull dir que tampoc no has de tenir pressa per guanyar el partit. Qui ha de tenir pressa, a més, és el favorit, que és el que juga a casa i el que hem dit tot això. Aquest és el que li pot pesar no guanyar el partit ha de ser el United, no nosaltres. Sí, totalment, Ricard, totalment. Doncs bé, si vols acabem aquí molt bé, me'n vaig a dinar alguna cosa per aquí. Perfecte. I després igual me'n vaig a Old Trafford ja i em concentro allà. Cuideu-vos tots, molt bé, Joan, una abraçada. Moltes gràcies, que vagi bé, Ricard. Adéu. Doncs bé, heu vist aquí aquesta prèvia, no? Aquesta prèvia del Manchester United-Barça, no? Amb aquesta gran aportació del Ricard, què opineu? Us ha agradat? Esteu d'acord? Què creieu que serà el que passi? Què creieu que passarà al final en aquest partit? No? Ja, em desconnecto els cascos, que en teoria ja se m'hauria de sentir bé, de totes maneres. No ha d'haver-hi cap problema, diguéssim. No, diria que se sent bé igual. Anem a comprovar-ho. Sí. Se sent perfecte. Doncs sí, que patirem, no? Creieu que patirem? Sí, oi? Un punt a favor del partit d'avui és l'expectativa col·lectiva és molt pessimista. Potser no anirà tan malament. Clar, és que aquesta és una altra cosa, que al veure'n no tan favorit, potser aquesta pressió li pot al United i treure't aquesta pressió potser li va bé el Barça per alliberar-se una mica, no? Diguéssim, perquè jo al partit d'anada sí que vaig veure que hi havia unes expectatives massa altes, és a dir, hi havia ganes d'aquest partit, no? De tenir un altre gran partit a Europa i una bona eliminatòria, però al mateix temps estaves a casa i volies dir, estem preparats per a Europa, no, és que el missatge del Barça a Europa sembla que sigui, no ens mereixíem estar eliminats de la Champions, no ens mereixíem ens mereixem ser a la Champions, no haver estat eliminats. Sembla que el discurs sigui aquest i que haguem de demostrar-ho constantment. Llavors el partit d'anada, quan es van veure 1-2 per sota del marcador, va ser com un altre cop de realitat de dir, un altre cop anem a competir a Europa, un altre cop ens guanyen. Sol que al final vam empatar, de manera que jo crec que l'anada va servir una mica per posar els peus a terra, per no passar-nos d'optimistes i ser una mica més realistes, no? En aquest sentit. Jo crec que vam empatar, vam començar l'eliminatòria a 0, anem a jugar contra un dels millors equips d'Europa, encara que sigui l'Europa League, i a un dels camps més complicats del món. Per tant, hem de tenir els peus a terra i hem de confiar en el Barça, però també veure això, no? Veure l'escenari, veure les dinàmiques i també al final veure les baixes, no? No tens ni a Pedri ni a Gavi de Dembélé, que et diria que són tres dels millors jugadors de l'equip, sens dubte. Per tant, i el United recupera jugadors importants com Antony o Lisandro, és a dir, van amb dinàmiques completament diferents, no? També en quant a noms, així que jo faria això, jo intentaria ser una mica més realistes, baixar una mica els ànims, no? Intentar des de la humilitat, no? Des de passar desapercebut, intentar donar la sorpresa, no? Intentar sorprendre al Manchester United i a l'afició. Un partit, per exemple, com a Anfield, és veritat que el Madrid comença perdent 2-0, no volem això, però Anfield comença apretant, comença molt animat i quan veu el gol ja pensa que el partit està guanyat i després va al Madrid i el sorprèn. Doncs el Barça hauria d'intentar fer alguna cosa similar perquè tant l'afició com l'equip jo crec que començarà molt agressiu i apretant molt fort i jo crec que el Barça el que ha de fer és intentar donar aquesta sorpresa i calmar una mica l'ambient, no? Que el Manchester United vegi que ho té més complicat del que pensava i que a l'estadi es refredi una mica. Si el Barça aconsegueix que l'ambient es refredi perquè l'afició no veu gens clar la classificació, ahir el Barça tindrà molt guanyat, jo crec. Ahir el Barça tindrà molt guanyat perquè farà dubtar tant a l'afició com a l'equip, i sembla que no, però quan estàs en un ambient hostil, en un camp contrari, es nota molt, i si el Barça sap jugar amb això i sap frenar-ho, sap rebaixar aquesta eufòria del Manchester United, jo crec que aquí podem donar un cop damunt la taula, perquè si fas això, fent un 0-1, per exemple, i et fiques al partit i no deixes que el Manchester es reenganxi,
i passin els minuts, intentis no fer el partit més brut, però impedir que hi hagin transicions, intentar dominar el partit, intentar arribar a camp contrari, és a dir, que et notin, que notin la teva presència, que no et sotmetin. Jo crec que allà el Barça, si el Manchester no marca, ni domina el partit ni té moltes ocasions, és a dir, que el Barça es mostra bastant sòlid, i a més no acaba de dominar el partit, tant l'equip com la gent, jo crec que dubtarà. I quan dubten, jo crec que és el moment clau per acabar de fer mal i acabar de marcar i, per tant, posar-te per davant a l'eliminatòria. Mira, bon profit, Ricard, diu Sant Pauli. Creu que el canvi de nom als gols fora de casa afavoreix o penalitza els equips especuladors? És un important debat, Valverde, és un interessant debat. La veritat és que jo no sabria què dir-te. Clar, és que jo diria que penalitza, vull dir, que hi havia gent que anava a fora de casa a especular, diguéssim, o a fer el gol fora de casa per després anar a tornada i no patir tant, no? O que l'anada a casa especulava i intentava no encaixar fora per després anar fora, ficar un gol i a veure si al final aconseguien classificar-se. Jo crec que el fet del valor doble penalitza els equips especuladors perquè al final són 2 partits on només valen el número de gols. I al final, per exemple, el Manchester 2-2 ja li val per classificar-se, doncs ara el Manchester podria especular, tancar-se a camp propi, posar a Rashford, a Sancho i a Antony, per exemple, o Garnacho, i amb aquesta velocitat i Bruno Fernández de llançador, doncs fer molt mal a les transicions i acabar de matar l'eliminatòria. Doncs no pot, perquè ara és un empat i és un partit normal i corrent. Per tant, ha de guanyar. I no li val l'empat. Jo crec que penalitza els equips especuladors, almenys així a primera instància. Si fes el debat més profund o em poséssiu altres exemples, potser podria canviar d'opinió, però ara al cap em ve això. Mira, són les 2, avui hem anat al programa més tard, hem tingut un error amb el transport públic, però jo vaig anar ja perquè en breus tinc una altra missió, una altra cosa, així que anirem en breus tancant el directe, així que acabo de llegir els comentaris i tanquem, d'acord? Mira, Sant Pau diu, Joan, tu creus que arribaran a la pròrroga? Creus que el Barça pot aguantar un 1-1, per exemple, i jugar 30 minuts sense que es trenqui el partit? Ho veig complicat, però ho veig possible, és a dir, tenir com està l'escenari, sense Pedri, sense Gavi, sense Dembélé, a camp contrari, contra tot un Manchester United, jo crec que al final pot haver un 1-1, igual que el Camp Nou va haver el 2-2. És a dir, em plantejo un partit, per exemple, com el del Camp Nou, però potser patint una mica més, o tenir trams més patidors. El partit va acabar 2-2, doncs va acabar en empat, doncs un empat amb gols. Doncs jo avui també veig un empat amb gols, un 1-1. Un empat amb gols. És el mateix que si hagués hagut mitja hora més al Camp Nou. Jo aquí veig un 1-1, un empat amb gols, i a partir d'aquí anar a la pròrroga. A la pròrroga llavors ja no sé el que passarà. A partir d'aquí crec que a la pròrroga ja es juga molt amb el cansanci, es juga molt amb el tema dels 5 canvis, i llavors ja és un joc encara més d'errors i no tant de pissarra. Per tant, aquí el Barça li veig una mica d'opcions, perquè tens a l'àrea contrària a un jugador, un davanter com Lewandowski, que és molt intimidant i és un dels millors golejadors del món, algo que el Manchester, per exemple, no té, tot i que Rashford està en un gran estat de forma, és algo que no té. Tens Ansu de revulsiu en gol i tens una línia defensiva que t'està donant molta seguretat i, per tant, si no la toques, si el partit es converteix en un partit d'àrees, crec que el Barça ja pot guanyar. De fet, sense Pedri ni Gavi i Busquets tornant sense pràcticament ritme de competició, crec que el Barça avui al mig del camp és on té a perdre. Perquè Fred i Casemiro em van agradar molt a l'anada i pots posar Bruno Fernández o a Weghorst, que et dona molt la feina, molt de treball i també et guanya duels. Per tant, avui, diguéssim que el Barça és un equip sempre al mig del camp, doncs jo crec que avui al mig del camp, a priori, podríem sortir perdent. Imagineu-vos com estem, però des del meu punt de vista, clar, no parlo de pissarra ni d'estat de forma, parlo de jugadors. I veient una mica d'anada, crec que avui al mig del camp no tenim tant les de guanyar, perquè és un mig del camp que pot patir en transicions i tampoc és dominador, no?, com per sotmetre el rival. Per tant, aquí veig una mica de dubtes. Llavors, si arribes a 1-1 a la pròrroga i és un partit més trabat, de més cansanci, on es decideixen a les àrees, crec que allà el Barça s'està tornant determinant. De fet, a la Lliga, quan no acaba de dominar els partits, com és molt bo àrea pròpia, de fet, 17 porteries a 0, ho diuen tot, i amunt té molta pólvora ofensiva, sobretot amb Lewandowski, està traient partits i traient resultats quan a vegades el partit o el joc, diguéssim, no implica això. Per tant, jo crec que aquí potser tenim opcions. Sabeu? Sota el meu punt de vista, Jo crec que van perdre l'eliminatòria de nada, tot i així tinc esperances de que hi hagi sorpresa, però no hi confio, això diu Molistoc. Jo també crec que a la nada haurien de sortir guanyant. A la nada haurien d'haver sortit guanyant perquè ara tens un gol, clar, un gol jo crec que no et surt relaxat. Surts igual que avui, però amb el coixí d'un gol, per tant jo crec que sí que
que hi hagués hagut marge, l'anada haurien d'haver aprofitat, això és cert, però no està tot dit, avui el Barça ha d'anar amb tot i confiar, a veure si hi ha sorpresa. L'Oidax diu, el dia del Manchester vaig pensar que vaig a favor de la Superliga, tot i que no estem al nivell, quin partidàs. Jo crec que és un partidàs. A l'anada va ser un partidàs i si la tornada és semblant, també ho veurem. I serà una eliminatòria molt bonica, molt entretinguda, entre dos equips històrics, dos equips molt potents actualment a Europa i dos equips que podrien estar perfectament a la Champions. Per tant, crec que és una eliminatòria per disfrutar, com deia el Ricard, i depèn del desenvolupament del joc, però a veure si el resultat, si ens classifiquem o no. Si no ens classifiquem, haver donat la cara, haver lluitat i haver tornat a gaudir d'una eliminatòria gran d'Europa, encara que sigui l'Europa League, diguéssim que això jo crec que queda una mica a banda en aquesta eliminatòria contra un equip així, i si ens classifiquem, doncs esperar amb les millors sensacions possibles, i si no, doncs classificar-nos i esperar la següent ronda, no? I celebrar-ho. Estic aquí, diu, no mereix, no serveix per res, és un simple consol, si estàs fora és per alguna cosa. Sí, però clar, és el que dius, a tu què t'agradaria més, haver perdut 1-0 a Anfield, lluitant fins al final amb opcions, o perdre 4-0 com vam perdre? Jo crec que aquí no hi ha debat, et quedes fora igual, sí, però no són les mateixes sensacions. Estàs fora d'Europa i fora de la competició, però no és la mateixa sensació ni per l'afició ni per l'equip. L'afició ha de ser animada perquè t'ha de seguir donant suport pels partits que queden, perquè estàs lluitant per una lliga que de fet la tens molt ben encarrilada i no et pots despenjar, i per exemple ja tens la setmana que ve un clàssic de Copa, que també podries guanyar la Copa i tens un partit important contra el Real Madrid. Per tant, les sensacions són molt importants, perquè l'equip no es desanimi i perquè l'afició segueixi amb tu, amb el mateix estat, diguéssim, d'eufòria, no?, de suport. Jo crec que les sensacions sí que són molt importants per això, pel que ve després. Si em diguessis que és una final de Champions i després no ve res, doncs mira, és un tot o res, però és que després ve un clàssic que és un partit molt important i a més és una semifinal de Copa, estàs a prop d'un títol i et venen partits de Lliga que no pots punxar perquè la tens encarrilada i seria molt important tornar a guanyar un títol com és la Lliga Espanyola. Així que jo ho veig així. Valverde diu, jo crec que ens afavoreix perquè no es trencaran en bloc baix o no haurien. Això respecte a la norma aquella del canvi de norma dels vots fora de casa. Jo crec que Ferran avui l'enxufa. De fet, jo confio bastant en Ferran avui. És veritat que va jugar contra el Cádiz, però de fet va jugar bastant bé i crec que podria ser una opció en atac. Si no és de titular, que és la que jo veia més escurat a la banda esquerra, o ficat per dins com a interior més avançat una mica a l'esquerra, jo crec que sí que pot ser el primer canvi. En atac, és el que dèiem, Ansu té gol, però Ferran dona molt treball, molta ruptura d'espai, llavors depèn de com vagi el partit, però Ferran avui jo crec que jugarà. Si no és de titular, serà de suplent, però potser hauria de ser el primer suplent, almenys en atac, jo crec, així que veurem. Si està tan inspirat com el partit del cap de setmana del diumenge passat contra el Cádiz, a veure. Bueno, l'altre contra el Cádiz no va fer gol, però va fer assistències. Si no marca, però fa una assistència, també ens serveix. Em fa por l'arbitratge un altre cop, diu que un nou. Bé, jo en aquests temes no entraria gaire, al final és una cosa que no pot controlar, que no depèn de nosaltres, i que no hi ha hagut excessiva polèmica, diguéssim, a l'anada, per tant, jo no tiraria cap aquí. Jo tiraria més cap a veure com planteja el partit del Barça, com el planteja el Manchester, amb aquest canvi de peces, amb les baixes del Barça, quin moviment tàctic fa, i amb aquesta recuperació de peces del Manchester, quin posa d'inici, no?, de titular, i qui es guarda a la recambra. Així que bé, tanquem el directe aquí. M'ho he passat molt bé, nois i noies, la veritat és que he gaudit molt, hi ha hagut problemes tècnics que la veritat és que m'han fet patir, soc sincer, sempre soc sincer i us ho haig de dir, m'han fet patir molt. De fet, no sé si els Abun Room estaran pensant què està fent aquest home, no? Però bueno, al final s'havia d'aprendre i com més s'aprèn és fallant, i en aquest cas és en el directe, però ens hem de centrar en lo positiu, ho hem arreglat, hem pogut parlar amb el Ricard, hem pogut fer la prèvia, doncs bé, aquí ho tenim. L'altra banda és que havia fet un treball bastant extens de l'anàlisi del Liverpool contra el Madrid i no l'hem pogut veure en profunditat, també perquè a la primera hora he volgut comentar més els partits per damunt i el Manchester City ahir va punxar, era una sorpresa i per tant havíem de conversar d'això, almenys sota el meu punt de vista, perquè el del Madrid ja era un partit de dimarts, però clar, m'he quedat amb les ganes de poder analitzar amb vosaltres perquè és un partit importantíssim i molt sorprenent, no? Però bueno, ja veurem a veure si puc fer alguna cosa i penjar-ho a Twitter i tal i que ho veieu, i si no, doncs mira, això que m'emporto jo almenys, no? Però bueno, espero que us hagueu passat molt bé, jo sí, he gaudit molt, ja ho sabeu, he patit en un petit moment, però la majoria he gaudit, sabeu que m'encanta estar aquí amb vosaltres.
Així que moltíssimes gràcies per estar aquí. Recordeu que ens veiem cada dijous. Si no hi ha partits entre setmana, aquí llavors variarem, però la setmana vinent, per exemple, no hi ha Europa League ni Champions, però hi ha Copa del Rei, hi ha Clàssic, per tant farem prèvia del Clàssic, de la Copa del Rei entre Barça i Real Madrid. Així que recordeu que el dijous que ve torna a haver-hi ressaca el dijous, serà tot prèvia, però jo crec que serà una prèvia molt interessant i que tots tindreu ganes de veure. M'ho he passat molt bé amb vosaltres, m'agrada xerrar i veure la vostra opinió, així que moltíssimes gràcies per tot i ens veiem. Així que moltes gràcies. Pere diu, tranqui Joan, aquí ens coneixem tots i val tot, ets un gran fitxatge. Moltes gràcies, Pere, moltíssimes gràcies, de veritat. Que vagi bé, Joan, gràcies, estic aquí. Moltíssimes gràcies, així que fins aquí ens despedim i tanquem la transmissió. Moltes gràcies i recordeu, avui a les 9 tenim el partit entre Manchester United i Barça, així que poseu a la ràdio, a Catalunya Ràdio, perquè veureu la TDT per seguir el partit del Barça avui. El partit és a les 9, però començant la prèvia a partir de les 8, així que recordeu, a les 8 per fer la prèvia o a les 9 pel començament del partit, poseu tots Catalunya Ràdio per escoltar la TDT. I el dijous vinent tenim un altre cop la ressaca del dijous, així que aquí us espero. Fins la pròxima. Adeu!